Em dic Montse Farràs i la meva obra és Niu Riu. Jo soc professora, he estat treballant, soc professora de dibuix i he fet belles arts i he estat sempre vinculada amb art i natura i fa molts anys que estic fent petites intervencions a la natura a diferents països i també doncs ara doncs, a microscopies d'aquí Manresa. L'obra està pensada, aquesta obra, Niu Riu, de fet està en el Gorg dels Esparvers i el que em va suggerir era això, que aquí hi havia hagut esparvers. Bueno, ara hem descobert que en lloc d'esparvers doncs, tenim un niu de duc, que l'hem de preservar i tal, però en realitat em va suggerir aquesta idea de niu, d'un lloc on hi havíem viscut animals. Però al mateix temps és també una metàfora de que nosaltres en realitat la natura és la nostra llar. Val? Per tant, és un niu dels ocells, que possiblement hi havíem viscut aquí, pot ser un niu meu, però en realitat estem dient que nosaltres habitem el món i per tant l'hem de cuidar. I encara que aquí encara no hi és, hi ha uns còdols de riu també, que són formes arrodonides que de fet semblen ous, que també m'han suggerit les dues paraules, riu i niu, que de fet es diferencien només amb la primera lletra. Per tant, és com que el niu o l'habitatge, el nostre habitatge és el riu, és també el que es deia extensiu a la natura. I una mica he volgut plasmar això. Tots els materials utilitzats són canyes i salze, que són materials trobats al costat de la riera, i bé, m'ha semblat que podia quedar molt, molt interessant al costat ben bé de la riera, amb una illa que hi ha, que de fet s'ha anat modificant amb el temps, perquè això, com sabeu, és art efímer i per tant es modifica segons doncs, si hi ha hagut una riuada o hi ha una torrentada i baixa més riu. S'ha modificat una mica del plantejament original, però continua aquesta mateixa idea. Estic teixint, com una mica fan els ocells, i aquesta seria una mica la idea d'evitar el món, el riu, el niu, però sempre amb respecte.